Benvingudes i benvinguts al quart saló dels oficis i les professions. Treballem en fundacions com és Armatèria per introduir els oficis i la professionalització en aquest àmbit dels artesans i de la recuperació dels oficis com una eina indispensable per a la formació. D'aquí a 5-10 anys potser treballant en una empresa de disseny gràfic, a lo millor inclús intentant fer la meva empresa o alguna cosa així. Doncs aquest tipus de feines és molt difícil que sigui reemplaçat per intel·ligència artificial. Per tant, tens un futur on te pots guanyar la vida, no? On pots créixer tant a nivell professional i també a nivell artístic, perquè hi ha molts d'aquests oficis que tenen un component artístic. Per això penso que és important que avui els nois que venen per aquí ho vegin i aprenguin o els hi podem ensenyar el que fem. Que ho pots fer amb les mans. No tens que estar com 6 hores sentades en una classe fent coses que no t'agrada. Al final és una cosa que fas amb les mans i aprens, no? Fent-ho amb les mans. I això és lo divertit. Cobren bé, no? És un treball que tardes en fer i cobres per tot el que fas. No és un treball fàcil tampoc de fer, no pot fer qualsevol persona. Però és cert que estem detectant en molts d'aquests oficis vinculats a la construcció, vinculats a la fusteria, que en un futur immediat o a mig termini, com a molt, és possible que no trobem professionals per poder cobrir les necessitats que existeixen també. Play it safe, keep the feelings away, too late. Des de la Fundació ens agradaria que aquesta formació arribi a tots els nivells, que arribi a les universitats. És el que estem necessitant i tenim les eines per poder transmetre aquests oficis i aquestes professions. Mi plan es continuar estudiando la rama artística de ilustración y diseño. Falta en este ciclo es más que nada la pintura, que es algo que me gusta mucho, pintura mural. Es tracta de veure les necessitats que hi ha a nivell empresarial i nosaltres hem de mirar de donar-hi cobertura amb tot el que sigui el tema de formació de les persones que s'haurien de dedicar a aquests oficis. A corto plazo son trabajos en los que les será fácil incorporarse como aprendices, incluso si han tenido formaciones previas, ya entrar como oficial en un mundo que va a generar mucho trabajo. Aquí, en el quart saló dels oficis que estem ara, en un moment tan materialista que estem vivint, era molt important poder encendre la petita llum que està dins del talent i totes les virtuts que cada persona tenim com a individu. I això ha de ser el que ens mogui com a motiu de vida per poder trobar una feina.